Jo mai no he pogut despedir-me d'algú. Comencem de manera Em dic Júlia. Avui fa un any que vaig morir. 2 anys després de la mort del meu iaio. No, no el toquis. No facis res. Deixa'l com estava. Digues, com ha anat el dia? Bé. La gent sempre espera que actues com si no passara res. Jo sé el que faig i el que dic, però el que m'espera encara no ho sé.